i de persones que seríem de les que fem aquest tipus de pràctiques artístiques que d'alguna manera mencionava la Lola. I llavors nosaltres, per entendre una mica quina és la interdisciplinaritat de la que partim i quina és la manera de treballar que tenim, seria una mica que som, bàsicament som col·lectius formats per professionals que venim de diverses expressions artístiques, que ens hem aplegat per desenvolupar projectes, diguéssim, cada un dintre del seu col·lectiu, en la que utilitzem la creació artística i l'art com una eina de mediació, de relació, de trobada de la comunitat, i el que fem nosaltres és una tasca, doncs, de facilitació en aquesta trobada de i amb la comunitat. Llavors, nosaltres, una mica partint i reforçant coses que ja ha dit la Lola, entenem, doncs, que la gent, les persones, la comunitat, té una elevada capacitat creativa, que té una necessitat també expressiva de donar a conèixer què sent, com se sent, què pensa, com s'interacciona amb el seu entorn. Llavors, que també té tot unes enormes possibilitats de significació per si mateixa, és a dir, entenem la mediació com un treball en què la comunitat és protagonista del seu propi pensament, de les seves pròpies creacions i de la seva pròpia manera d'entendre's i de ser. No entenem que hi hagi d'haver-hi un treball d'uns intermediaris que diuen a la comunitat com ha de ser, sentir-se i expressar-se. No, llavors, per tant, és com molt important aquesta acció de significació pròpia per part de processos. Llavors, les estratègies que muntem des de la xarxa Artibarri, després explicaré una mica tipus de col·lectius que som, és, doncs, explorar tot aquest potencial que té la comunitat des del que anomenaríem pràctiques artístiques, que li podríem posar el nom de transformadores o pel canvi social, que en el fons també, si mirem una mica cap a dins, totes les persones que professionalment acompanyem aquests processos, en el fons som, doncs, mig educadores, mig artistes, no? Estem com en una mitja, en un camp a cada cantó, no? Tenim com un vessant expressiu que, en vez de fer-lo servir per la nostra pròpia, diguéssim, soles, en solitud o en col·lectiu, dient el que nosaltres volem dir, el que fem és mediar-lo a través de la comunitat i que la comunitat el pugui expressar. I per l'altra banda tenim aquesta funció, doncs, podríem dir, més pedagògica, en un sentit molt ampli, no? de que la comunitat trobi com els seus propis canals i els seus propis camins per significar-se i per ser ella mateixa, no? Llavors, solem ser entitats o persones que estem com molt atentes a tot el que són les necessitats socials que afloren en els barris, en les poblacions, i treballem a partir d'aquestes necessitats. És a dir, els objectes i subjectes apareixen en les fases de diagnosi que nosaltres muntem abans de muntar un projecte i una pràctica artística. Llavors, també és com molt important tota la part aquesta de diàleg, no? Diguéssim, entenem l'art com un diàleg, com una interrelació dels uns amb les altres. I és com molt important entendre'l no com un producte final, sinó com una sèrie de processos i de creacions que s'interrelacionen entre elles i que unes es diuen coses a les altres. Llavors, ho entenem en aquest sentit, doncs, de creació constant, no? De treball en l'anar fent de manera constant. Llavors, el que veiem com molt important també és la nostra tasca de facilitació, és a dir, posar-nos en una situació com al costat de la comunitat creadora. És a dir, això és com molt complicat, perquè de vegades hi ha molts posicionaments artístics en què l'artista treballa amb la comunitat, però realment el que està sortint o està fent aflorar és el pensament de l'artista o de l'artista, no? Nosaltres, com a Artibarri, no és que diem que això no tingui valor, sinó que pensem més en posicionar-nos en un cantó molt més facilitador. És a dir, busquem passar com desapercebudes, no, evidentment no desapareixem, no som invisibles, actuem i influïm, però com passar desapercebudes perquè qui aflori realment sigui, doncs, els processos artístics siguin protagonitzats per la gent, per la pròpia comunitat.
I llavors, per tant, tenim com molt arrelament en tot el que seria el treball d'acció comunitària, que es fa no des de les institucions. De vegades tenim com molts problemes de diàleg amb les institucions, perquè les institucions els agrada com fer acció comunitària pensant els programes des de dalt, implementant-los des de dalt cap a baix. Clar, nosaltres els fem néixer de manera totalment contrària. Des de baix intentem que es vagin assemblant i que es vagin recolzant els uns als altres. I això és com molt complex de llavors poder-ho transformar en polítiques públiques, tot i pensem que és possible i ens agradaria que fos amb aquest camí, no? Des de baix. I llavors podríem dir que nosaltres ens situem en un camí que és el camí de la cultura experimental, la cultura popular i de base, i que optem doncs, clarament pel que seria la democràcia cultural. No la democratització de la cultura, sinó la democràcia cultural. Llavors, per mencionar alguns dels col·lectius que estem a Artibarri, doncs dir-vos que hi ha un col·lectiu que es diu Art en Cop, que fa teatre comunitari, que estan situats sobretot a Poble Sec, però que també actuen a altres territoris de la ciutat. Hi ha un altre col·lectiu que treballa al teatre, que porta molts anys fent teatre, potser seria el que va portar el Teatre de l'Oprimit a Barcelona, que és el Forn de Teatre per Tothom. Després també hi ha Artixoc, que es mou per la zona de Sants, que fan doncs, diferents tipus d'espectacles i accions al carrer on combinen diferents fórmules de l'art urbà i ho fan amb la comunitat. Llavors tenim també la Fundició, que és una cooperativa que es troba a la zona de l'Hospitalet, que ho fan d'una doncs, manera, podríem dir, molt més interdisciplinària. Després tenim també Experimentem amb l'Art, que es troba a la zona de Gràcia, que fa més un treball, podríem dir, educatiu, no? De fer arribar l'art contemporani a tothom, a tots i a totes, i aquí també doncs, el treball amb diferents materials i amb diferents propostes artístiques. Tenim també Transductores, que de fet fa una mica com de lligam i entre diferents experiències de mediació cultural. Tenim també l'experiència que una mica representaria jo, que som Teleduca, que som un col·lectiu que fem creació audiovisual participativa. I en aquest sentit, bueno, jo ara he mencionat 7 o 8, som fins a 15, que després ja se'm anirà acudint als altres companys i companyes que m'he deixat, però per no allargar-me, i passo la paraula a l'Eneco i així ens anem situant.